Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimarts, temps per l'entrevista. Avui, temps per parlar de política, bàsicament al voltant de números, de pressupostos i d'altres qüestions d'interès de la ciutat, perquè avui ens acompanya el primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona. És el conseller de Serveis Generals, Govern Obert, Neteja i Banc de la Ciència i el Coneixement. Moltes responsabilitats que recauen sobre la persona de Jordi Fortuny. Senyor Fortuny, molt bon dia. Molt bon dia. A més de tots aquests noms que formen part del càrrec oficial a l'Ajuntament de Tarragona, Jordi Fortuny és la persona, el responsable polític que coordina tot el tema dels fons europeus. Clau, una peça clau en aquests moments, en aquesta etapa post-pandèmia. I d'això precisament en volem parlar durant els propers minuts per mirar d'aclarir tots els projectes de fons Next Generation que ha rebut la ciutat de Tarragona i els projectes que es poden presentar a noves convocatòries. Començo pel primer. De moment, senyor Fortuny, quants projectes de l'Ajuntament de Tarragona han estat aprovats i en números rodons quina xifra de diners representa? Bé, bon dia. Actualment, pel que m'esteu preguntant, tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6 projectes ja, diguéssim, adjudicats en aquest moment, i per tant ja són ferms, i per tant doncs són, ja això puja de l'ordre d'uns 10 milions d'euros ja adjudicats, eh? Però ja està a punt de caure moltes més coses, per tant jo calculo que en un termini més o menys curt de temps arribarem als 15 milions. I coses que s'estan ja tirant endavant, que estem pendents d'acabar de formular i que aquests dies s'acaba ja els terminis, com per exemple el tema del Banc d'Espanya, el tema del Banc de la Ciència, que ja tenim fins al dia 9 tenim temps per poder presentar el projecte, i en aquest sentit estem ja doncs en aquesta recta. Jo espero que sigui ja la recta final de tot plegat. Ara li pregunto pel Banc d'Espanya en concret, però una mica primer, la valoració d'aquests d'entrada 10 milions en números rodons que representen per les arques municipals aquests fons europeus. Com ho valora? Home, és important perquè són projectes de transformació de ciutat. Són projectes que fan que la ciutat canviï la seva fisonomia i canviï també en respecte a les seves maneres de fer. Aquí podríem destacar doncs el que són les accions sobre el que és la mobilitat, sobre el que és la mobilitat sostenible, que és el primer que ens va caure, que vam obtenir, i que en aquests moments ja estem en tots els processos de licitació tirant endavant, i que són el que és els pàrquings d'usesoris, però a més també la inversió amb els autobusos d'hidrogen, etc. Aquesta jo crec que serà... Hi haurà una altra convocatòria sobre també aquesta possibilitat, la possibilitat del que és la mobilitat i el que és aquesta transició energètica, que també ens hi presentarem en projectes que ja han anat madurant. Jo crec que serà una de les finalitats de transformadors. Però hi ha altres coses, com per exemple els projectes que ja s'estan fent, el projecte que anomenem projecte Iris de l'Ajuntament, que és de transformació digital, que en aquests moments ja ens han donat mig milió d'euros. Tenim adjudicat per el que és tota una fenya que ja s'està fent i que ja tira endavant. I l'altre dia vam tindre el goig de poder obtenir fins i tot un reconeixement de la revista Computing a Madrid, i ens van donar doncs la significació sobre aquest projecte, que entenc que ha de ser fins i tot aparador per moltes altres institucions. Per tant, digitalització, mobilitat serien àmbits destacats? També n'hi ha d'altres? No, bueno, clar, tot el tema del Green Belt, tot el tema que hem de fer d'aquesta anella blava, d'aquesta anella verda blava que tenim a Tarragona, per tant la part blava, la part del riu, la part del mar, amb totes les accions que ja coneixem, no? Doncs la plataforma del Miracle, més tots els arranjaments i totes les qüestions que s'han de treballar i que estan dintre d'aquest projecte de medi ambient.
i això, però hi ha coses menors però també significatives i interessants, i per tant també d'allò de que no perdem la possibilitat, com el tema doncs de que hem demanat diners per llibres a biblioteques, 3.000 euros, sí, però no els perdem. És a dir, oportunitat que tenim, allí hi som, no? Després, tot el tema de les ciutats patrimoni, que ara que eren 3 milions i ara s'ha d'afegir aquesta proposta, doncs ja més reeixida, de 7 milions que d'alguna manera es treballa a l'Estat. Val a dir que aquesta feina ha sigut una feina molt intensa del que són les ciutats patrimoni, i que el nostre alcalde doncs hi participa en la seva assemblea i participa activament, i crec que han donat a entendre molt bé la necessitat de finançament d'aquestes ciutats patrimoni, d'aquestes ciutats que per poder mantenir tot el seu conjunt monumental necessita evidentment d'injeccions importants per poder fer aquests manteniments i per poder tenir les coses actualitzades. Aquests diners, per cert, per aclarir-ho a les persones que ens estan escoltant, són els que van destinats, per exemple, al Fòrum de la Colònia, no? Sí, hi ha el que és el Fòrum de la Colònia, que són aquests 3 milions d'euros, i sí, Fòrum de la Colònia, bàsicament, que és aquell arranjament, i per tant formarà part de tot un entorn, que juntament amb les accions que s'estan fent al carrer Canyelles i que estan programades anar fent, més important serà tota aquesta illa comercial. L'illa Corsini. Exacte, tota aquesta illa comercial jugant amb el que seria doncs el Fòrum de la Colònia, per tant doncs una actuació al centre de la ciutat que crec que la pot dignificar molt i que pot ser un gran revulsiu en un moment en què estem recuperant el comerç de la ciutat, en un moment en què s'estan posant molt, molt les ganes d'obrir botigues i de tirar endavant projectes comercials. Crec que és encertat que tot conflueixi i tot el que podem fer des de l'Ajuntament en aquest sentit crec que és important, des d'aquell eslògan que vam treure de que aparcar a Tarragona no et costarà ni 5, perquè els nostres pàrquings doncs tenen el màxim diari en 4,5 euros, i per tant doncs crec que tot al final conflueix, com els bonus ciutat, com aquestes accions que s'estan fent, que es faran i que s'estan fent, diguéssim, a l'entorn d'aquesta illa comercial, i entenc que això és un gran projecte de visió de ciutat i d'acció de ciutadana. Doncs ja que estem geogràficament situats en aquest entorn, al voltant de la plaça Corsini, i recuperant també el que dèiem en la primera resposta, no?, quan parlaven ja de projectes que s'han de presentar, ens deia que el projecte del Banc d'Espanya, el Banc de la Ciència i el Coneixement, s'ha de presentar aquesta setmana. Per tant, imagino, senyor Fortuny, que ja el tenen enllestit. Sí, en què consisteix el projecte? Què demanen? No, demanem finançament. És a dir que... I quina quantitat? No, la quantitat és, al final, la que acabaran donant-te. Evidentment, nosaltres presentem el pressupost, presentem el que hi ha, llavors aquí hi ha unes limitacions, diguéssim, que s'otorguen. En aquest cas, poden pujar fins a 3 milions, potser una mica més, i a partir d'aquí doncs tindrem ja un finançament equilibrat de cara doncs a poder licitar amb tranquil·litat aquest projecte. Perquè si es reben 3 milions d'euros, recordem quan és l'operació, quan costa aproximadament. L'operació són 6 milions més l'IVA, 6 milions 200, si no tinc mal entès, més l'IVA, i per tant doncs... Això suposaria un finançament del 50% pràcticament. Sí, 6 milions 100 i pico. Llavors això significaria un finançament de superior a aquesta quantitat. Podem arribar, jo crec, als 6 milions i a partir dels 3 milions de finançament, més el que ja tenim reservat, més el que haurem de, segur,
aportar més, doncs tindrem, espero que tinguem tots els diners necessaris per tirar endavant aquest projecte, un projecte que de fet ja ha començat. Vull dir, què s'està fent al Banc d'Espanya mentrestant? Hi ha dues coses que ja es podien començar a fer i que no hi ha problema per fer-les, i que el finançament també està resolt i que s'està treballant. Una és tot el que són les cartes arqueològiques i tot el treball arqueològic que s'ha de fer. Vull dir, estem a Tarragona, i a Tarragona doncs tothom sap, no?, que quan s'ha de fer, s'ha de tocar algun fonament, s'ha de fer alguna acció d'aquestes, doncs hi entren els arqueòlegs. Per tant, tot el tema arqueològic, que és una feina important, ja s'està treballant i ja s'està fent, ja estan fent aquesta feina. I després tot el que és el sistema d'instal·lació d'estació elèctrica, que és un tema que també tirarà endavant independentment del gruix del que és l'obra en si, l'obra estructural i l'obra arquitectònica de la reforma d'aquest edifici. El projecte, com dèiem, es presenta aquesta convocatòria europea aquesta mateixa setmana. Per l'experiència que tenen, m'imagino, d'altres convocatòries, quan calculen que poden tenir aquesta resposta? Cada vegada van més ràpid, però si ho fem, si pensem en la primera convocatòria que ens van donar, la vam presentar a finals de setembre i ho vam saber el febrer. Per tant, 4 o 5 mesos, 6 mesos passen, segons com. Per tant, amb un màxim de 6 mesos, amb un mínim de 4 o de 3, pot ser que surtin les resolucions. Cada vegada van més ràpids i més àgils. Jo crec que la maquinària dels Next Generation ha evolucionat, vull dir, s'ha engreixat tota la maquinària i va més ràpida. I per tant, jo crec que, i a més hi ha d'anar, perquè el que sí que està clar és que els terminis que tenim per execució, i per tant per poder certificar que hem fet tots els projectes i que hem fet les coses, doncs són limitats. Per tant, no crec que tardi 6 mesos. Jo crec que tindrem idea doncs passar l'estiu, principis de... I si es reben aquests diners, senyor Fortuny, això ja garanteix que tiri endavant el projecte? Si això ens arriben, si ens donen aquestes quantitats, llavors ja podem d'alguna manera tirar endavant el projecte amb unes garanties de finançament que no siguin tan penoses per al que seria a les arques municipals, perquè hem de destriar molt bé allà on invertim i allà on posem els diners. La meva feina és coordinar-ho i coordinar-ho, perquè tots aquests projectes són projectes que sí que estan finançats, però no totalment finançats. Necessitem posar-li a l'IVA, necessitem posar-li a vegades un 10%, a vegades n'hi has de posar un 40%. I evidentment aquest 30, aquest IVA, aquest 10%, aquestes quantitats que pugen molts diners, moltes vegades poden ser trava per fins i tot tirar endavant el projecte. Per tant, s'ha d'escollir molt bé, i aquesta és una de les tasques que faig, és a dir, que hi hagi diners per tot i que hi hagi diners per tots aquests projectes que les diferents conselleries de la casa i els diferents departaments de la casa doncs tenen ganes i voluntat de fer, i d'alguna forma donar-li sentit a tot el que fem coordinadament. Aquesta és la meva feina, bàsicament. I a banda del projecte del Banc de la Ciència i el Coneixement, quins altres projectes es poden presentar en les properes setmanes o mesos, o com a mínim hi estan treballant a l'Ajuntament de Tarragona per presentar-los? Bueno, hi ha tot un tema pendent també de rehabilitació d'edificis. El tema és que estem pendents ja de resolució, que és per arranjar una escola pública a Sant Salvador. Tenim una dintre del que és l'Associació de Ciutats Ruta Bètica, un programa també de turisme que està també pendent de resolució, que és una experiència de cicloturisme cultural a través de la Via Augusta. Tenim també estratègies de sostenibilitat turística en destí,
que és el projecte Tarragona entre Azul i Verde, no sé per què està així, però bueno, és un projecte que està tirant endavant i que en tot cas qui n'hagi de parlar que en parli. Bé, després tenim ja per millores d'eficiència energètica, tenim també un altre projecte per a que és la transició digital. Hem de tindre en compte que independentment d'aquests mig millor que ja ens han donat, encara podem optar a més qüestions sobre aquest tema. També tenim, doncs, per instal·lació de fibra òptica, etc. Estem mirant, doncs, de poder posar fibra òptica al PP10, estem mirant diferents possibilitats des de l'àmbit que me toca a mi més directament, no? I des d'un punt de vista polític, més polític, senyor Fortuny, què suposa aquesta injecció de diners europeus en un any en què, a més, l'Ajuntament de Tarragona no compta amb un pressupost propi aprovat per aquest 2022? No, compta, en definitiva... A veure, vull dir... Però aquesta pluja de diners... aquesta pluja de diners... Imagino que ajuda a treure endavant projectes. Sí, però ajuda a treure endavant projectes independentment del que sigui el pressupost aprovat o no. Vull dir, això d'aprovar el pressupost o no aprovar el pressupost a aquestes alçades és una anècdota. Vull dir, però el pressupost ha tingut dues modificacions importants de crèdit i ha tingut tota una... les accions, i la part que és d'inversió és una part que evidentment ningú s'hi oposa, és a dir, ningú s'hi oposa quan els projectes que es presenten i quan els projectes que es fan i quan hi ha l'oportunitat d'agafar aquesta pluja de diners, doncs és important. Per tant, què suposa? Suposa, doncs, un revulsiu d'il·lusió per poder tirar endavant projectes que d'alguna forma es podien veure lluny o gairebé impossibles, perquè, doncs, evidentment, doncs, destinar 3 milions o destinar 7 milions o destinar aquestes quantitats a projectes, doncs, a Tarragona, tenint en compte la capacitat d'inversió que l'Ajuntament té, és gairebé impossible o ho tenies que fiar a molts anys. Per tant, això, doncs, accelera i ara el important és poder-los gestionar-los bé per no perdre'n cap ni un i per poder respondre complementant aquestes quantitats. Per tant, un efecte multiplicador amb inversions i jo diria també amb il·lusió. Ja que li preguntava pel pressupost, de cara al 2023 ja hi estan treballant des del seu departament? Sí, el pressupost ja la setmana passada ja vaig donar ordres a tots els departaments de la casa per tal de que es posin a treballar pel pressupost del 23 i per fer una proposta pressupostària de cara a l'any que ve. Ja estem treballant. Molt bé. Doncs ja que parlem de l'any que ve, del pressupost de l'any que ve, li pregunto per una altra fita també important que tenim el 2023, que és l'entrada en vigor del nou contracte de la neteja. Si no m'equivoco, entrarà en servei el 29 d'abril del 2023. Com ens explicaria de manera molt genèrica com volen que sigui aquest nou contracte de la neteja i quines diferències, que m'imagino que n'hi haurà alguna, respecte l'actual contracte? És un contracte completament nou, completament, jo diria, innovador, i completament que no s'havia vist, almenys a Tarragona, durant molt... potser mai. És un contracte que, primer que tot, estableix unes regles de joc importants. D'entrada, és un contracte dividit en 5 lots. Per tant, no és un lot únic, sinó que són 5 lots, dels quals els 3 primers, el 1, el 2 i el 3, vindrien a ser la divisió del lot actual o de l'únic lot que hi ha ara. Per altra banda, hi ha 2 lots addicionals, que són un de control de la fenya, destinat a una empresa que ens ha de donar suport a l'equip que ha de controlar la fenya, i després hi ha un altre
un altre lot que en diem Plataforma Ciutat, que és un lot on hi haurà d'interacció amb el ciutadà i d'informació de la feina que constantment s'està fent. Mm-hmm. Aquest, perdoni, aquests quart i cinquè lot, doncs, entenc de les seves paraules, perquè es tracta de tenir una empresa externa que controlarà la feina que farà la neteja, no?, i d'una plataforma ciutadana. Una empresa que donarà suport al control. Hem de tindre... Que donarà suport al control que farà el propi ajuntament. Exacte. Però d'aquestes paraules entenc que s'intensifica el control per part municipal. És que hi ha una característica que és la més important, que és que es cobrarà per feina feta i per la qualitat de la feina. Aquesta és la característica més important. Per poder certificar la feina feta i per poder certificar la qualitat de la feina, necessitem eines de control per poder certificar les factures. I aquesta és la, aquest és el suport que d'alguna manera tindrà l'equip de la casa per poder-ho fer. Uh-huh. És a dir que... I aquesta és una diferència evident respecte al contracte actual. Exacte, però això és ho normal. El que no és normal és el que teníem aquí. El que és normal és... És a dir, que el que tenim ara és que paguem la ciutat paga sense controlar, per dir-ho d'alguna manera. Es controla. Però sense certificar que el servei de qualitat, el servei tingui prou qualitat. Exacte, o si d'alguna manera un carrer, pel que sigui, aquell dia no s'ha escombrat o hi es tenia que escombrar, o el que fos, doncs, bé, com es pagues amb una quantitat en bloc, doncs això doncs no s'esmicula a la factura, no? I el que sí que hi haurà ara doncs és això, és a dir, certificació de la feina feta. I per això hi ha una part de control. I això és un normal. Uh-huh. No és una cosa que... És normal en altres ciutats. Exactament. El que no és normal és el que hi havia aquí. Però bueno, llavors entenc també d'això, senyor Fortuny, que clar, no estan prou satisfets amb el servei que s'està donant en aquests moments. Estem molt satisfets. Cuidado, no ens equivoquem. Avui per avui, la feina que està fent l'empresa i la feina que està fent el control que estem exercint, hem de pensar que quan vaig entrar jo em vaig trobar una persona. Ara són quatre directament, més tres auxiliars. Per tant, són set persones que estan sobre el control de l'empresa. I l'empresa està responent molt bé a totes les indicacions que nosaltres els hi hem donat sobre les diferents accions que s'estan fent. I vostè creu que el ciutadà de Tarragona en general està tan satisfet com diu vostè del servei de la neteja i de la recollida de la brossa? Si hem de pensar amb el que són les enquestes, que en podríem fer tot un reguitzell, jo diria que la percepció és una, la realitat és una altra. I amb això, malgrat hi ha determinats carrers, racons, coloms, malgrat tenim encara bosses fora dels contenidors, malgrat vindrà l'estiu i tindrem certs problemes, malgrat tot això, doncs jo crec que ens podem començar a donar per satisfets, i en tot cas els resultats cada vegada són més patents. Però hi ha una cosa molt clara, si al final dintre d'una enquesta no saps què prioritzar, el que acabes prioritzant és la neteja. I això és un fenomen a tot arreu. És a dir, podem fer una enquesta ara sobre satisfacció, sobre problemes i tal, i sortirà un 40% el tema de la neteja. I farem el doble de feina i tornarà a sortir. I això no vol dir que no hi hagi racons, no hi hagi problemes, no tinguem... Però la qüestió és no defallir i tirar endavant. Jo me'n recordo perfectament, fa 4 o 5 anys, els grans problemes que teníem amb els abocadors incontrolats. Això no diré que està al 100% solucionat, però amb un 90% està solucionat. I això ha sigut una feina molt intensa de l'empresa, molt intensa de la unitat de Medi Ambient
ambient de la Guàrdia Urbana, molt intensa dels treballadors de la Guàrdia Urbana, i per tant és picar pedra, però al final la pedra, la paret cau. Mm. I és el que nosaltres hem de continuar fent. En el contracte nou de la neteja ja ens ha parlat més de més control, però, per exemple, demanaran més personal, més recursos materials. Quines característiques presentaran en aquesta convocatòria? A veure, ja es presentarà el que serà el plec. El plec heu de tindre en compte que té més de 300 pàgines i 10 annexes. No li demano, evidentment, que ens ho expliqui tot, però per fer-nos una idea. No, a veure, el que primer, hi haurà característiques molt importants. No es tractarà igual l'estiu que l'hivern. La intensificació de feina i d'actuacions a l'estiu i a l'hivern serà diferent, perquè l'estiu és molt més intens, hi ha molta més pressió sobre el carrer, hi ha més pressió sobre l'espai públic i també tenim uns hàbits, doncs, de consum, etc., diferents, que l'hivern. Per tant, d'entrada, el plantejament d'estiu i d'hivern és diferent. I això, no com ara, que ara ens veiem allò intentant dir, escolta, fes-me més per aquí, deixa això d'allà, per poder cobrir aquest dèficit evident que podem tenir a l'estiu. A l'estiu reconeixo que hi ha en aquests moments un dèficit evident d'acció, que ho tenim limitat pel contracte, i que estem intentant reconduir-lo i poder reconduir-lo. Això ja no hi serà. És a dir, l'estiu hi haurà molta més acció de neteja, molta més acció de, diguéssim, de recollida, etc., i de freqüències, que no pas a l'hivern. Aquest és com una de les característiques o a tall de com evoluciona aquest contracte. I la prova pilot dels contenidors tancats, que hi ha en alguns un èxit, barris? Un èxit. Però en el nou contracte... No, això va a tot Tarragona. Anirà a tot Tarragona. Tot Tarragona i... En quin període de temps calculen això? No, això es pot implementar... Això té un problema d'implementació, que és el problema, diguéssim, d'informació i d'ensinistrament, d'alguna manera. Però vaja, això en un dos anys pot estar implementat a tot Tarragona, una vegada es tiri endavant el contracte. És un èxit, i és un èxit que ens ha fet reduir en aquests barris, passar a la meitat del que era el residu i, per tant, a la meitat del que es va cremar a la incineradora. Per tant, imagini's vostè que nosaltres tenim pressupostat més de 4 milions en aquests moments per la incineradora, per anar a cremar, i en el nou contracte i amb la previsió que estem fent n'hem pressupostat 2 milions i escaig. Uh-huh. És a dir, ja d'entrada anem a estalviar 2 milions d'euros, per una banda, més tota la valorització de tot el residu, perquè el residu, doncs, el cartró, el ferro, la fusta, doncs té un valor, el plàstic té un valor, el vidre té un valor. Per tant, més tot això implica ja d'entrada el gran, diguéssim, estalvi o d'alguna forma el pal·liar el cost d'aquest servei. Acabo. El nou contracte de la neteja tindrà una durada de 10 anys? Nou, els seran el lot 1, 2 i 3 són de 9 anys, més dos prorrogables, em sembla, i els lots 5, 4 i 5 és per 5 anys més prorrogables. Uh-huh. I el plec passarà per plenari abans de les vacances d'estiu? Nosaltres en aquests moments el que tenim, tots els plecs que són, o tots els contractes que són de més de 5 anys, han d'aprovar-se el que es diu l'estructura de costos. L'estructura de costos no és altra cosa que determinar quin tant per cent va pels treballadors, quin tant per cent va, doncs, per amortitzacions, per gasoil o per hidrogen, perquè, uh-huh, perquè això també serà una novetat. I per altra banda, una vegada tens establert això, han de passar uns dies d'exposició pública. Ara està aquesta estructura de costos amb exposició pública, ha de passar per la Generalitat, que ens hagi de donar el vistiplau a aquesta estructura, i automàticament ja podem licitar. Per tant, anirem a aprovar el plec a l'Ajuntament i, per tant, ens situem a finals de juliol per poder tirar endavant aquest contracte. Un contracte de la neteja, el nou contracte, que entrarà en vigor l'abril de l'any que ve, del 2021.
2023. Parlant de neteja, acabem aquesta conversa amb Jordi Fortuny. Avui hem parlat bàsicament de fons europeus, de tots aquests projectes, alguns que ja s'han concedit i d'altres que estan en marxa, i també del nou contracte de la neteja. Tot això amb el primer tinent d'alcalde i responsable de diferents àrees, de serveis generals, d'economia, de pressupostos i també de neteja i del Banc d'Espanya. Senyor Fortuny, moltes gràcies i fins la propera. Gràcies a vosaltres. Jordi Fortuny, el convidat aquest matí de dimarts en directe aquí a la sintonia del Bon Dia Tarragona.